tenis taula tramuntana Figueres va aconseguir 4 títols en el Campionat de Catalunya Benjamí, que es va celebrar a Figueres la passada setmana. En Benjamí masculí, Sergi Grau es va proclamar campió de Catalunya i Adrià Pomier i Gabriel Riera van ser tercers. Aquests mateixos jugadors es van adjudicar també el títol per equips. Grau i Riera també es van portar el títol de campions de Catalunya en dobles. Per altra part, Jana Riera va ser campiona de Catalunya. Juntament amb Linda Thompson van ser subcampiones en dobles i terceres per equips. I per finalitzar, en el top català, Pau Gajo va pujar al podi com a tercer classificat.